Santiago Rossinyol era un gran pintor, però no solament era un gran pintor, perquè era tant com a pintor, era important com a escriptor. I ell va ser, doncs, a més, doncs un home que tenia una capacitat de lideratge que va ser, en certa manera, doncs, el gran líder d'aquest moviment de final del segle XIX, principis del segle XX a Catalunya, que coneixem com el modernisme i que va ser el moviment que va renovar la cultura catalana, que després d'un segle XIX doncs, correcte i molt professional, doncs, es va arribar a un punt de gran nivell d'innovació. Ell va ser l'home que va atraure de tota una generació d'intel·lectuals i de músics i de pintors i d'artistes a Sitges, perquè ell va establir-se, va establir el seu cau Ferrat, era la seva col·lecció i la seva vivenda, ja que ell era un gran col·leccionista d'art i d'arts decoratives i d'artesania, i va treure'ls allà amb gent que venien de tota Europa, que eren grans personatges. I precisament en el cau Ferrat és on ell va fer les seves pintures murals, la pintura, la música i la poesia, que són el que representen el canvi gran que ell va fer. A 1894, que d'una concepció naturalista que ell havia après a París o havia desenvolupat a París, doncs tot un determinats canvis fins i tot de la vida social catalana doncs van fer que ell es passés a un corrent absolutament diferent, que era el corrent del simbolisme. El simbolisme, de tota manera, era tan modernista com el naturalisme o com l'impressionisme, perquè modernisme no volia dir un estil concret, sinó que volia dir simplement una voluntat de modernitat, que és el que Rossinyol va liderar en la seva etapa central de la vida.